millorant la societat a través de la cultura. L'obra social La Caixa us ofereix el MAC Express. Benvinguts al MAC Express, el magazín d'actualitat cultural d'Olot Televisió i la vostra finestra de la cultura de la Garrotxa. Estem dintre d'una setmana plena de passió, i la meva passió ja ho sabeu, la cultura. Segurament tots esteu de vacances, com jo. Ah, no, Roger, no estem de vacances. Seguim aquí. Qui tampoc para és la cultura. Comencem amb el resum? Al programa d'avui ens comencem a preparar pel Festival Sismògraf. Fa dies que Olot trontolla i la sensació va increixendo. Precisament a la ciutat ja s'hi troba el jove coreògraf català Pere Faura, que completarà la seva trilogia durant el festival i ha preparat un taller per a amateurs que intervindran en el seu espectacle. També anirem a Castellfollit de la Roca, on hi té lloc la mostra Cossos, del col·lectiu Art Pirineus. Una forma de veure el cos humà a través de la mirada d'una quinzena d'artistes que ens despulla davant un espai net com l'Església Vella Museu del Poble. I acabarem amb la música i les bones vibracions que desprèn Airy Angel. El cantant garrotxí de reggae ens porta un nou videoclip musical que no volem que us perdeu. Ho escoltarem en uns minuts. Tot això i molt més, avui al MAC Express. Fa 6 mesos, quan vaig arribar a Barcelona, em van parlar de la faràndula d'Olot i de la faràndula de la Garrotxa. Jo no entenia què era, perquè clar, allà a Barcelona la faràndula és una altra cosa. Total, què vaig fer? Vaig començar a llegir llibres. L'últim que han tret? Doncs sobre el Batolles, el gegant de Batet de la Serra. Descobrim-lo. Ja en són 21 els personatges de la faràndula garrotxina que tenen un conte dedicat a ells. El darrer gegant en ser plasmat en paper és en Batolles de Batet de la Serra, un conte que rep el títol de Hi havia una vegada en Batolles de Batet i que va ser presentat fa una setmana prop de l'església de Sant Esteve d'Olot. Hi havia una vegada en Batolles, ja li han volgut donar aquest títol, perquè és un títol una mica al començament que sempre es fa per començar un conte que podríem dir clàssic, no? Hi havia una vegada, tal, perquè en Charlie ha creat una història molt adient per Batet, però que fa com un homenatge als contes clàssics de tota la vida. Contes que tots els sabem, però que potser la gent més jove igual els pot anar perdent, no? Llavors, és un conte que entrem a dins la pròpia història d'en Batolles, però que ens dona peu a poder agafar el fil de diferents contes clàssics a través d'algunes, bueno, alguna cosa que pot sorgir en el text i sobretot per personatges que van apareguent a les pàgines. És un conte màgic i és un conte que això, que ens transmet tradició, ens transmet els contes aquests que estan a la cultura popular i pot donar molt de sí, perquè ja només hi ha la història d'en Batolles, però a partir d'aquí, cada vegada que a casa s'expliqui, a nivell, és molt familiar perquè dona peu que el pare, la mare, l'avi, el tiet, expliqui alguna història d'aquelles que ha aparegut en el conte i vagin estirant fils, i això pot donar, bueno, pot donar peu a diferents contes d'aquests, diguem, de gaire tradicional. Un llibre escrit per Josep Maria Reixac i il·lustrat per en Tavi Algaró i que té com a objectiu que els més menuts coneguin des de ben aviat les figures de la faràndula. Bueno, és un conte que és a partir de l'edat molt, molt petit, des de que et poden començar a seguir una història i ja els hi pots explicar. El que poder té un topall per dalt, evidentment, vull dir que gaire grans, poder ja no en faran gaire cas, però no deixa de que els hi pot agradar. A nivell de història, és una història curta, bueno, hi ha unes il·lustracions que et poden agradar més o menys, té un punt de divertit, té un punt de màgic. Nosaltres ens trobem que ens les compra gent adulta, gent que li agrada col·leccionar coses d'Olot, coses de la Garrotxa, però bé, com a mainada, ens mouríem entre els 2, 3 i fins als 8, 9 anys.
és on entren més bé en aquest tipus de... El dia de l'estrena es van posar a la venda uns 200 exemplars i els seus autors van dedicar el conte als fans i les fans del gegant Batolles. La història inclou elements de contes tradicionals com els Tres Porquets, la Caputxeta Vermella o Hansel i Gretel. La publicació del conte ha estat possible gràcies a l'Institut Municipal de Cultura d'Olot i s'ha dut a terme, com la resta de contes dedicats a la faràndula, perquè la gent en conegui els orígens i detalls de la seva història. Sempre que creem una història per alguna figura de faràndula, li estem donant alguna cosa més d'allò que a la gent ja se li ha, ella mateixa li ha donat, o les entitats o les associacions que tenen la faràndula li donen quan surten al carrer i quan estan a les seves festes i tal. Nosaltres li donem un plus de història, un plus de vida i d'ànima que fa que, bueno, quan els veus pel carrer, saps alguna cosa més d'aquell ninot o d'aquella faràndula. És donar-los una mica més de vida. Com a Barcelona hi ha el Trontolla al metro, aquí tenim el Trontolla de dansa, que forma part del Festival Sismògraf que tindrà lloc la setmana que ve a Olot. Com hi ha moltes propostes, el que hem fet és fer-vos una selecció. Endavant! El Festival Sismògraf d'enguany té com a cultura convidada el País Basc. No és estranyar, llavors, que moltes de les danses que es podran veure tinguin aquest regust al nord. Un exemple clar és Egurra, que tindrà lloc divendres 21 d'abril a la 1 del migdia a la plaça Pi Almoina. Egurra és, en basc, la fusta de la que se'n fan els pals dels balls de bastons. Serà una peça que buscarà revisar, des d'una visió particular, aquesta dansa tradicional. Un altre espectacle que pot deixar Olot sense paraules serà l'Explicadança, de Toni Jodar. Dijous 20 d'abril, a 1:15 del migdia, el Núria Social viurà una conferència ballada, on s'explicarà la història de la dansa i les tendències més actuals. Un dia més tard, Olot gaudirà de Topa, de Bordes i Cucai, quatre ballarins i quatre ballarines originaris de diferents estils de dansa, que es troben a la plaça i s'uneixen en una formació que promou l'intercanvi de coneixements. Qui no té fantasmes del passat que de tant en quant se li apareixen? És el tema principal d'agost dels Cobos Mica Seeds, que investigaran la relació entre aquests fantasmes i el cos. El Parc Nou serà l'escenari on Malpelo durà a terme Backside Specific. Federica Povelo reinterpretarà el solo que Maria Muñoz ha creat, ballat i interpretat arreu del món. Montriba sorprendrà el públic amb un espectacle estretament vinculat a la Terra, ja que Waiting for Earthquakes interpreta els moviments sísmics a través del cos d'una ballarina. Amb un dispositiu al braç, capta els terratrèmols a qualsevol part del món i els balla. 5 minuts de dansa de Sol Picó interpreta peces d'aquesta duració per tota la ciutat. Els carrers d'Olot es convertiran en efímers escenaris on els ballarins actuaran i marxaran. El trontoll ja comença, i tu no t'espantis i deixa't endur pel moviment. De qui no hem parlat, però perquè n'aprofundirem a continuació, és de Pere Faura, que ens presentarà el tercer espectacle de la trilogia Sweet Sweet. Nosaltres hem volgut estar al taller amb gent amateur que ell ha muntat. Som-hi! Pere Faura estrenarà el Sismògraf la tercera peça d'una trilogia anomenada Sweet Sweet. Faura va estudiar direcció coreogràfica a Amsterdam, on també va cursar un màster en coreografia. El seu treball es caracteritza per l'apropiació d'elements de la cultura pop, com l'estriptease, la disco, els musicals o el porno, remesclats en una coreografia que combina tots els elements. Però per què estrenar el tercer espectacle de la trilogia El Sismògraf? Perquè des de fa uns anys s'ha apostat per El Sismògraf com el centre una mica neuràlgic dels festivals de dansa del país i d'alguna manera recull pues, bona part del que està passant pues, en aquell any o aquella temporada, no? Tant en, sobretot a nivell local, nacional, però també propostes internacionals, no? I com a festival és molt potent i és molt únic, no? I també és molt bonic que es descentralitzi una mica, que quasi sempre tota l'activitat és de Barcelona i per tant és una trobada important, sí. En què consisteix aquesta trilogia? És una trilogia que consta de tres peces, cada peça té un format ben diferent. Una és un solo que es presenta aquí, que és Sweet Precarity, que parla sobre els diners de la dansa com a professió, diguem. L'altra és Sweet Tyranny, que
parla de les relacions de poder en el món de la dansa i en la disco, no? I com quines similituds o diferències hi ha, i és una peça amb 8 ballarins que veureu al Teatre Principal. I l'altra és Sweet Fever, que és la peça que estem assajant ara, que és una peça participativa, hi ha entre 15 i 20 voluntaris d'Olot que s'han apuntat, i durant 5 dies estarem assajant per tal de fer-la a fora, al carrer, al pati del darrere del teatre, el divendres. Hi haurà més peces? Es trencarà la trilogia? No, és una trilogia, o sigui, són 3 peces, i de fet va començar sent una, i de sobte durant el procés vam descobrir el Sweet Fever, o sigui, vam descobrir que hi havia una cosa que es mereixia tenir tot el pes d'una peça en ella mateixa, i llavors vaig tenir aquesta idea de desplegar-ho amb 3, no? Per què? Doncs perquè el projecte va sobre comparar la dansa com a evasió, èxtasi, abandó, i la dansa de la disco, la dansa de passar-s'ho bé, i després la dansa com a professió, no? Com a feina, com a negoci, i com a modus vivendi, no? I llavors compara una mica aquestes dues maneres de ballar. I llavors hi ha una peça que només va sobre la dansa com a evasió, que és aquesta, la del Fever, que va sobre la discoteca. Hi ha la peça que va dels diners, que és particularment sobre la professió de la dansa, no? I després la peça de 8 ballarins és la que fa l'analogia completa. Hi ha una part que va d'una i una part que fa l'altra. O sigui, per això és com aquest tríptic, no? I què ens pot explicar de les peces? El Precarity és la peça una mica més densa a nivell d'informació. És la que parla de números, és la que s'ensenya en gràfics, és la que hi ha més text. A Tirani també n'hi ha una mica, però Precarity estic jo sol per aquí a l'estudi, llavors d'alguna manera vaig parlant i vaig cantant diferents aspectes de la professió de la dansa, i el ball és molt mínim, perquè per mi era més fer la reflexió de tot el que hi ha al voltant de la dansa, no? Els diners, la passió, la música, més que la dansa en concret, no? Sinó tot el que l'envolta. Una peça que a la gent li pot sonar d'alguna cosa. La peça sorgeix d'una idea molt senzilla, que és fer la coreografia que apareix a Saturday Night Fever, el moment que Joan Travolta entra a la disco per primera vegada, que fan tots una coreo com molt senzilla, en línia, que és, jo sempre dic que és la Macarena dels 70, perquè és com molt repetitiva, molt simple, amb uns moviments molt senzills, i el que fem és fer-la durant una hora seguida amb sota música electrònica actual. I d'alguna manera això, doncs, hi ha com aquest decalatge en el temps, però també parla molt de com és el nostre oci actual, no? Aquesta manera de sortir a ballar, de passar-te hores amb els teus amics, fent la mateixa cosa en el mateix lloc, aquest ritual de la repetició, de l'abandó, a través d'una mena d'insistència en la búsqueda de la felicitat, no? I llavors per això té tot el sentit, doncs, posar-lo fora, i que la gent també, doncs, el públic està de peu, vull dir que llavors és possible que si se l'inviti més a ballar, però bueno, també l'hem fet en espais tancats. És una peça que la gràcia és que sigui moldeable, no? Tant a nivell de duració com a nivell d'espai. Comencem els flaixos culturals fent un recorregut dins la ciutat d'Olot. Etienne Rosiers, escriptor francès que va treballar a la residència Faber el passat gener, conversarà amb el geògraf Joan Noguer sobre el caminar i l'observació del paisatge com a punt de partida per al procés creatiu. Rosiers presentarà algunes de les exploracions urbanes dutes a terme durant el seu període de residència a Olot i evocarà escriptors caminadors cèlebres com Rousseau, Petrarca o el poeta Joan Teixidor. L'acte s'iniciarà a Can Trinxeria a les 7 de la tarda del proper dimecres 19 d'abril. L'escriptor Ramon Solsona torna a Olot el dijous dia 20. Després de passar pel Festival Mot de Literatura, presentarà al local d'Òmnium Cultural Garrotxa el llibre Allò que va passar a Cardós, on es van perforar les muntanyes a la vall, que va rebre treballadors de forma intensa per desaparèixer poc després. Serà a partir de 7:45 del vespre. Com es fa per anar a explorar un cometa? Aquesta pregunta ens l'intentarà resoldre Elisabet Canalies, doctora en Ciència i Tecnologia Aeroespacial, que el proper divendres 21, a les 7 de la tarda al Casal Marià, pronunciarà una xerrada on explicarà l'interès que tenen els cometes per respondre a grans preguntes de la humanitat.
La conferència està emmarcada dins els grans interrogants de la ciència. El mateix divendres, a les 8 del vespre, a l'espai de Can Trona de la Vall d'en Bas projecta el documental Salvem els Volcans. Es tracta d'un film que explica com es va crear un moviment popular que, posteriorment, va desembocar en la creació del Parc Natural de la Zona Volcànica de la Garrotxa. I no ens movem de divendres ni del cine, perquè a les 10 de la nit tenim una nova sessió del Cineclub. El Viajante serà la pel·lícula que es projectarà en versió original en idioma persa als cines Olot. Es tracta d'un melodrama familiar estructurat de moda que sembla un film de detectius amb intriga. I passem directament a un dels dies més importants de l'any per la cultura catalana, el Dia de Sant Jordi. Diumenge tindran lloc nombroses activitats a tota la Garrotxa, i nosaltres en destacarem dues. Per una banda, la Diada Castellera de Sant Jordi, una activitat que serveix per obrir la temporada de la Colla dels Xerrics d'Olot. Hi participaran dues colles castelleres més, i la jornada es desenvoluparà a partir de les 12 del migdia a la plaça Rector Ferrer d'Olot. I acabem amb el gran dictat popular que tindrà lloc el diumenge a les 6 de la tarda. És la tercera edició d'aquesta activitat, on els participants han d'escriure en una història que tenen al davant les paraules que hi falten mentre l'escriptor va llegint la narració, conduït enguany per l'olotina Maribel Torres. Serà a la plaça del teatre. Que no coneixeu Art Pirineu? A Castellfollit, fins al dia de Sant Jordi, hi ha una exposició col·lectiva d'aquest grup d'artistes. Ens acompanyeu a descobrir-los? Tots en tenim un, diferent sempre per cadascú, segons les corbes, els trets físics, amb absències o abundàncies, el color, l'expressió, però amb una sola finalitat, el transport de la ment a explorar les possibilitats que li ofereix aquest simple però important apèndix del pensament. Un grup d'artistes ha portat a terme una reflexió sobre el cos, que podem veure aquests dies a Castellfollit de la Roca. L'Església Vella del municipi acull l'exposició Cossos, del col·lectiu Art Pirineus. Aquí vàrem fer una proposta que l'hem titulat Cossos, perquè som un grup d'amics que estem units per l'afició i pel gust a l'art. Som un grup molt heterogeni, no ens limitem a un estil, sinó que hi ha diferents tendències, hi ha des de escultura, fotografia, abstracció, més figuratiu. Hi ha diferents estils, llavors com que som un grup molt heterogeni, intentem que les exposicions busquin un nexe d'unió. En aquest cas es va proposar Cossos, no com a limitació, sinó com a repte personal, i llavors cada membre del grup, dintre el seu estil, hi posa la seva personalitat i la seva expressió, i bueno, amb això hi ha coses més concretes, més abstractes, i és la seva expressió personal. La confusió, la seducció, l'ànima, el darwinisme o el surrealisme es constaten en les diferents formes de veure el cos humà que tenen els artistes del col·lectiu Art Pirineus. A Castellfollit hi participen una quinzena de membres del grup, procedents de tot Catalunya. Hi ha membres de la Garrotxa, del Ripollès, Osona, del Vallès, Arbúcies, la Jonquera, i és un grup obert. De moment som 25-26 membres, hi ha noves incorporacions, que ens agrada l'art. El fet és compartir experiències i exposicions, que sempre és més agradable i tens més companyia a l'hora de programar-ho. La mostra Cossos omplirà aquests dies de Setmana Santa l'espai cultural de Castellfollit de la Roca, però el col·lectiu també projecta noves exposicions on variarà la temàtica central. Els propers mesos els Art Pirineus seran a indrets com Taradell, Arbúcies, Camp de Bànol o Ripoll. Mentrestant en podem gaudir a la Garrotxa fins al proper 24 d'abril. Com veieu, últimament m'assec bastant més que abans, però la veritat és que em convindria una nit d'hotel per a dues persones amb entrada d'espa al Sagrado Hotel. Si voleu guanyar vosaltres aquest premi, només heu de contestar bé la pregunta que us farem a continuació. On té lloc l'exposició d'Art Pirineu?
A quin poble de la Garrotxa té lloc l'exposició del Pirineu? Ens podeu enviar les vostres respostes per mail a mac@olot.tv o per Twitter amb l'etiqueta Mac Express. On té lloc l'exposició d'Art Pirineu? Fa unes setmanes us vam parlar de Lili Àngel. Ara us en tornem a parlar perquè ha tret un nou videoclip. Viatjant amb ell a les arrels del reggae, ens despedim. Ens veiem la setmana que ve amb més cultura al Mac Express. Adéu! Millorant la societat a través de la cultura. L'obra social La Caixa us ha ofert el Mac Express.